Tic, Tac, amb, professors del joc Ucrònic. quins estudis tens? Vaig estudiar física, llicenciat en física soc, De quina matèria o assignatura ets profe? de matemàtiques. En quins cursos? Tercer de l'ESO, primer i segon de batxillerat. Quants anys portes com a professor? 19. Quants anys portes a l'Institut Jaume I? 5. L'assignatura preferida per anar a l'institut? Educació física. L'assignatura que menys t'agradava quan anaves a l'institut? La que menys m'agradava. Sí. Literatura. Has treballat alguna altra cosa? Sí. He treballat de cambrer, he treballat en una fàbrica de teles, Molt bé. I per últim, a qui li poses el relleu? a l'Eli Monell.